circuit de 13 quilòmetres gairebé, i aleshores passa pels 4 volcans. Surt d'aquí la cinta firal, se'n va primer a pujar al volcà de les Visaroques, després agafa el de la Garrinada, Montsacopa, i acaba aquí a Montalivet i Muntanya Pelada. Està participant uns 200, exactament, no sé si al final hi ha hagut algú més, uns 215. 215 han sortit. Està puntuant per al circuit de curses? No, bueno, sí, és puntuable pel circuit de curses de muntanya de la Garrotxa. Doncs mira, fa 6 anys ens va ocórrer que havíem de muntar una cursa per aquí a Olot mateix, tenim aquí els volcans i tenim muntanyes, i sempre, normalment, les sortides les fem cap a l'Alta Garrotxa i lluny. I vam decidir, doncs, muntar-ne una per aquí a Olot. Molt cansada en aquest moment, però molt bé, molt contenta. Dura, aquesta ja se sap perquè no agafes cap ritme, ara puges, ara baixes, rectes, però bé, molt contenta. I de ser la primera? Bé, molt orgullosa. Continuar entrenant per continuar així, i millorar.